continuem en este, continuem en este prop de tu de Dijous i demà comença una de les fires més importants de tota la Ribera, la Fira Agrícola i Comercial de Turís, una fira que torna per fi també en este 2022 en eixos esdeveniments que tornen a prendre vida en este 2022. Eugenio Fortanya, alcalde de Turís, està en nosaltres per aportar-nos tota la informació d'esta fira. Alcalde, bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos en prop de tu en aquests moments, hores prèvies a la inauguració de la Fira Agrícola i Comercial de Turís, una de les més importants, si no la més important de la Ribera. Bueno, això pretenem que sigui una bona fira i, a més, agrícola, agrícola i de comerç, però sobretot agrícola, donant la importància de l'agricultura en el poble de Turís, un poble pues que mayoritariamente és agrícola y se viu de la agricultura y pues ensia lo que volem es potenciar este sector. Uh -huh. La inauguració serà demà divendres, 29 d'abril, una fira que s'extendrà durant tot el cap de setmana. Sí, inaugurarem per la vesprà i a partir d'ahir tot el cap de setmana en la que esperem que molt, moltes persones s'acosten a visitar-nos i també que gaudisca la gent del poble i veig pues, els productes del comerç i els productes agrícoles i maquinària pues, que allí se va a exposar. Eugenio, per què se pensa en el seu dia en este crossover entre l'agricultura i el comerç? Pues perquè el primer va començar com a fira agrícola i el introduir el comer, pues fora un valor afechir que se va a donar, va tindrem molt de i també a ajudar el local, també un sector molt important al nostre poble i en general, clar. Mm -hmm. Bueno, la veritat és que Turís pues, eh, pot presumir no? de moltes coses, de molts productes eh, locals molt eh, interessants eh, i que pues, estaran exposats no? tots en esta fira, este cap de setmana. Sí, participen en gran quantitat de comerços locals, eh, exposant els seus productes i el pues, que volem és que ens visite molta gent y que gaudisquen del comercio y, evidentemente pues que, que, que comercen no que compren es productos productos locales y tipi de molva buena calidad y también han expositor local de maquinaria agrícola bueno y eh, también de alrededor de Almontan que han vingut a exposar y lo que uh -huh. volem es eh, pues potenciar un poquito el sector y mostrar también las innovaciones que hay en la agricultura porque la agricultura y la subsistencia de la agricultura va unida pues a la modernización y al progreso evidentemente. Uh -huh. ¿Quién será la ubicación en este 2022 de la Fira? Pues la que venía en Gastalto últimamente. Eh, Primero se fue a lo que era la plaza y, y un carrera añadido, pero eh, ya cuando se va a incrementar porque una, tenemos una, todos tenemos una chicoteta evolución y anima a aumentar, pero ya se va a decidir ferla en la pinguda principal del poble que va a ser un gran éxito. Mm -hmm. i serà la mateixa ubicació, en la mateixa avinguda. Mm -hmm. Demà divendres, 29 d'abril, serà la inauguració i tot el dia, no? Tot el dia de dissabte i de diumenge estarà oberta la fira. Sí, inaugurarem demà per la vespre a les set i mitja i dissabte i diumenge pues, to estarà tot el dia oberta eh, per a que la gent puga gaudir i disfrutar en, en la fira. Mm -hmm. La fira en guany eh, Con llave a siguiente habitual, ni han más de 40 expositores, de los cuales es la mitad aproximadamente, es toda maquinaria agrícola. Que donat la, digan la problemática en el movimiento de toda la maquinaria, pues la verdad es que es un luxe disposar de tantos expositores y de la resta de comerciantes también. Habrá uh -huh. pues productos y maquinaria muy variada, de todo tipos. Yo creo que va a ser una fila muy interesante. El uh -huh. per la vesprada, también faremos una cata. Maridache, que es Fentoches Sánchez, en la que colabora la cooperativa vinícola La Baronía de Así del Poble y dulce Filiberto, que es una empresa local también de, de comer de, del dolce especialmente. Y fan un y un maridache de, de productos que está molde, es muy, muy interesante. Uh -huh. bueno, pues la veritat és que pinta d'allò més bé esta fira agrícola i comercial de turís que desperta també en la normalitat eh, després de viure en les falles eh, molt esperades, no? Sí, la veritat és que ja, doncs, pues, bueno, eh, molt restringits per el eh, que és la pandèmia i ara ja, doncs, pues, poquet a poquet anem tornant ja a la normalitat que ja fea falta fea falta a toches nivel nivel comercial uh -huh. incluso nivel personal no las personas necesiten relacionarnos y mauremos digamos, en ese ambiente de, de, de proximidad de un sal tres definitiva a donar una normalidad a la vida Correcto, pues muy importante. Pues espérenme este cap de semana en turista también Grup Televisión, será testimonio de esa inauguración de Madivendres. Estaremos allá para disfrutarla junto a vosotros. Eugenio Fortaña, alcalde de Turismo, muchísimas gracias por acompañarnos en Pro de Tú. Moltes gràcies a vosaltres, vos esperem, igual que esperem a totes les persones que ens estan escoltant i veient, a que vinguin a gaudir amb nosaltres de la nostra fira agrícola i de comerç. Moltes gràcies. Clar que sí, tota una oportunitat de descobrir eh, Torís. Eh, gràcies, alcalde. Nosaltres anem a publicitat i tornem de seguideta. Fins ara.